Ei, molt bones a tots i benvinguts a la segona part de parlant sobre en Messi, no? Què comentar, no? Que jo crec que ho han fet fatal. Saps saber una cosa? Mira, els culpables, que n'hi ha diversos, doncs de tots els culpables que hi han hagut, el principal, Bartomeu. Bartomeu fa un parell d'anys va arruïnar el Barça, però no, un parell no, sí, un parell, o un any o dos. Doncs va arruïnar el Barça d'una manera espectacular. Saps quants milions es va gastar en fitxatges? 248 milions d'euros, nano. I encara sort que va guanyar amb el Neymar i el que tu vulguis, no? Però que això no recupera tan fàcilment. I en la porta ja ho va dir, ja ho ha dit. Ahir va haver-hi l'entrevista amb en Laporta, tal com es preveia, i va dir que l'economia del club estava pitjor del que es pensava, imagina't. I la Lliga, la Lliga, què va dir la Lliga? Cago en Déu, que no es pot inscriure pel tema de salari hòstia, ara no em surt la paraula, que dels salaris dels jugadors que passaven al límit salarial, això. Límit salarial que és, hi ha un màxim a la Lliga, però jo no ho entenc. Mira, ara en Messi s'anirà al PSG. El PSG què té? Neymar, Mbappé, té Ramos, té jugadors de talla espectacular, no? I volen guanyar la Champions. Però el límit salarial jo crec que se'l passen pel puto cul, perquè allà a França no sé com va, el jeque deu pagar més o alguna així, però que així no, tio. Que si volen guanyar la Champions, que ho facin bé com el Barça, mira, amb cantera, pujant joves i fitxant bé i barato, ¿vale? Perquè ara el Barça tardarà almenys 4 anys o així a recuperar talla mundial, perquè ara amb la marxa en Messi, mira, en Kun Agüero ja vol cardar el camp del Barça ara mateix, perquè veu que ha vingut aquí per res, saps? Perquè, mira, no vol jugar ni al Barça. Imagina com està l'assumpte de cardat, que el Kun Agüero no vol jugar ni al Barça, tu. És per fer-s'ho mirar, I, aviam què passa, no? Amb el futur, aviam aquesta temporada, com jo crec que aquesta temporada tenim de lluitar per aconseguir un lloc a la Champions. O almenys, això és el que espero de l'equip. O això o Europa League, una de les dues. Més avall ja seria fracàs total, perquè jo no veig. Tots els jugadors diuen, sí, tenim plantilla per lluitar Champions, no sé què. Sí, un huevo i mig, nano, un huevo i mig, tio. No, tio, cago en Déu. Les coses clares, tio, i com són, saps? I després, aviam com evoluciona el tema Messi, on va, perquè oita, mira, Manchester City, va el mateix dia que Messi anuncia, el Futbol Club Barcelona anuncia que Leo Messi està desvinculat al club, hores abans, un parell d'hores abans, fitxen en Jack Grealish, saps? I mira, ara ja no té oportunitat perquè en Pep, en Guardiola, ja va dir en Messi no pot vindre perquè ja tenim diversos jugadors que no tenim ni salari per pagar-lo, ni milions per mantenir-ho, no? I després, Cristiano Ronaldo,
Cristiano Ronaldo, què farà? Diu que tornarà al Madrid. Aviam què passa. Si torna al Madrid, serà una aliada, perquè, bueno, no crec que faci gaire res ja, amb l'edat que té, però el nom el té, el nom i el que ha guanyat, tio, doncs, clar, fa por, no? Però, bueno, després diu, si no ve l'Mbappé, diu, fitxarem un Cristiano. Bueno, vosaltres mateixos. Jo crec que feu malament. Jo, el millor que seria és pujar filial o fitxar joves i que vagin pujant. Mira Marcelo. Marcelo, del Madrid, va vindre amb 20 i pico d'anys, ben jove, i mira, al cap de 10 anys encara segueix. I el nivell que ha donat el Marcelo, increïble, que no ha donat ni 10 cèntims per ell. Mira, 10 milions, i el màxim que ha estat valuat és de 60-70 milions, a la seva millor època. Un lateral, lateral 60-70 milions, brutal. És com ara el Barça, que té jugadors joves i això és bo, perquè després, al cap d'aquí un parell, 3 d'anys, ja pot donar el salt definitiu i fer el joc increïble. Això depèn de l'equip, de l'entrenador i dels jugadors, si tenen pensat d'anar més enllà dels seus límits, no? Però després hi ha les lesions, que tothom es lesiona i després no tenim recanvis i tot és una merda. Doncs res, què més? Entres a l'Instagram i tot arreu. Messi, gràcies per tot, Leo, Messi, t'estimarem sempre, tot el que tu vulguis, sí, home, sí. I, bueno, que es fan molt pesats, tio, estarem així almenys una setmana o un mes, fins que no fitxi per un altre equip, tot el món estarà. Leo Messi, què ha passat? Leo Messi, adeu-siau, ens has donat la vida, molts anys, i no em fico a plorar perquè tampoc és plan d'anar plorant pel món, per un jugador, que fi al cap són èpoques, tio. Mira, per exemple, l'època de Cruyff, se'n va anar en Cruyff, doncs ha revolucionat el futbol. Després hi ha l'època de Ronaldo Nazario, excel·lent jugador, 2 pilotes d'or, vale. Després ve en Pirlo, un jugador estrella, un migcampista. Després ve l'època Eto'o, que no va guanyar cap pilota d'or, però, hòstia, va estar a punt diversos cops, l'Eto'o. Ronaldinho, màgic. Ronaldinho, 3-4 temporades, 5, molt bones, i disfrutant del seu joc, el seu toc, i tot s'acaba, tot realment, clar, pares a pensar i dius, bueno, calma, que poden vindre temps bons, vale? Perquè cada època hi ha jugadors que se la treuen o fan coses màgiques, cada època. No, tranquils, no passa res, tranquil·litat. I res, nanos, això és tot, i dir que jo penso que seguir veient el Messi on estigui, tant és si el PSG com si és igual, el vull veure acabar la seva carrera i després que torni al Barça com a agent directiu o president del Futbol Club Barcelona i Santes Pasques, nano, va, home, que té d'acabar bé això amb Messi, tio, ho han fet així malament i fatal, quin fàstic, tu. Res, nanos, això és tot. Messi és el millor, ha estat el millor durant 10 anys. I res, nanos, dir-vos que venen temps
de nervis, d'estrès, perquè la Lliga està tomant pel cul ara mateix. Ara, mira, els únics que opten pel títol és l'Atlètic de Madrid i ja està, perquè el Barça ni el Madrid tenen equip per lluitar per la Lliga. No. Al cas sí hi ha cap sorpresa, però ho dubto. Vale, nanos? Doncs va, nanos. Això és tot. Vagi molt bé, molta salut i força el Canut. Vamos, que som dissabte i el cos s'agraeix, nanos. Va, adeu-siau.